Ens trobem a la Roureda del Molí del Coll, que és l'objectiu de la nostra jornada aquest diumenge serà visitar aquest lloc, perquè el coneixeu. Es tracta d'un bosc no gaire gran, però que conserva un rodal de Quercus terroides, amb alguns Quercus faginea, molt ben conservat. Tot i ser un lloc que no és gaire lluny de les zones civilitzades, d'acord? Estem molt a prop, com veieu, de la carretera de Vilafranca, i les autopistes i tot aquest nus de comunicació del Penedès doncs està aquí dalt, a dalt d'aquest talús. Aquesta vall que baixa per aquí, aquest fondo, doncs, va cap a direcció cap a Olèrdola, és molt important per la fauna, perquè es tracta d'un corredor forestal que comunica les vinyes del Penedès amb els boscos i garrigues de la serralada litoral. Així doncs, aquest diumenge ens veurem aquí a la Roureda del Molí d'en Coll, a Olèrdola.